Jo transformo. Fa anys pertanyia a la banca patètica. No sabia on anaven a parar els meus diners, ni si eren a armaments o a nens necessitats o no tan necessitats. I vaig decidir fer això tan fàcil, passar-me a la banca ètica. Em va costar tan poc com posar aquest paper aquí sobre. I la banca ètica funciona. Ajuda la gent, intenta col·laborar en projectes molt més solidaris, socials i que van per la justícia per la gent. Jo transformo a favor de l'aliança global.